Que el nostre científic meteoròleg de capçalera ens ensenya alguns experiments, però abans que res, Lluís, mi bon dia. Bon dia. Avui hem de parlar del temps, d'aquest cap de setmana, d'aquestes pluges intenses d'ahir. En parlarem de seguida, però abans, com sempre, fem un cafè. Sí, senyora. Bracafè, cafè super... 1929 t'ofereix aquesta secció. Troba el teu bracafè més proper a bracafè.com. Diumenge de pluja i déu-n'hi-do. Sí, de fet, feia mesos que no plovia tant en un mateix dia i la veritat és que aquesta pertorbació s'ha mostrat amb molta força, s'ha mostrat amb molta energia i ha donat molta teca. De fet, justament les zones més poblades de Catalunya han estat les que més pluja han rebut. Com moltes vegades passa, si cauen 7 litres per metre quadrat al Pirineu, potser tens una inundació d'alguna riera, d'algun riu, d'algun torrent o d'alguna zona de càmping que pugui estar una mica en perill amb aquestes pluges, però en general ningú se n'entera. Si aquests 100 litres per metre quadrat gairebé cauen a l'àrea metropolitana de Barcelona, lògicament té un terrabastall molt més important. En qualsevol cas, pluges que han estat destacables les últimes hores. I és curiós perquè alguna vegada ho havíem explicat aquí també amb tu precisament, que les situacions de pluges importants, com les que van caure ahir, 50 litres a Badalona, 90 litres per metre quadrat a Tiana, o sigui, ben a prop, pluges molt dispars, 95 litres per metre quadrat a la zona de Sant Genís de Barcelona, cap a la banda de la Vall d'Hebron, aproximadament, 105 litres per metre quadrat a Rubí, 115 litres per metre quadrat a Sant Quirze del Vallès. Aquestes pluges s'han donat en una situació indefinida, que es diu. La gent té la percepció que han de venir gotes fredes, grans pertorbacions, huracans, perquè tinguem aquesta pluja. I no, molt sovint aquestes pluges tan destacables cauen d'una forma pausada i sense tempesta. Si et fixes, ahir no hi havia tempesta. Era una pluja d'anar fent, però això sí, d'anar fent en algun moment amb molta intensitat i sobretot amb aquesta persistència. Si ara mateix mirem un mapa del temps, la veritat és que no podrem veure ni una gran pertorbació, ni el típic front fred que avança, ni tan sols allò que es diu moltes vegades, és que arriba aire fred en les capes altes de l'atmosfera i això provoca la formació de núvols. Doncs no, tot això no s'ha donat els últims dies, és simplement doncs, petitíssimes condicions perquè es formin tempestes i sobretot el mar, que té un potencial ara mateix de formar núvols brutal. El mar està molt calent i com moltes vegades hem explicat, la situació càlida el que comporta és convecció, és la formació després de grans núvols de precipitació com les que van descarregar ahir, com els que van descarregar ahir i com els que descarregaran demà. Tenim una treva avui. Ara t'anava a preguntar. Molts esperàvem que avui plogués després que ahir visquéssim el dia més plujós de l'any i ens hem trobat en un dia... Radicalment diferent. Totalment diferent, però demà dius que han de tornar les pluges. Demà tornen, sí. Almenys les previsions van en aquest sentit, que noves tempestes, noves masses de pluja s'estan formant cap al País Valencià, cap a les Balears, cap a la zona de Múrcia, i tot això anirà pujant una miqueta fins a arribar a casa nostra a partir d'aquesta nit. Sobretot aquesta nit i demà al matí, pot ser amb molta possibilitat que plogui una altra vegada a bots i barrals. I compte perquè el terreny ja està saturat. Vol dir que la pluja que caigui ja no l'absorbirà el terreny. Per tant, la deixarà anar en forma d'escolament, en forma de relliscada per damunt de la superfície, i això pot fer pujar molt nivells de rius. Rius que, per exemple, ahir, com el Besòs, van arribar a tenir un pic de pujada important, com feia ben bé 3 anys que no teníem. De fet, avui, si aneu cap al Besòs, ara l'aigua ja corre pel mig del riu, com sol córrer en aquest calaix que hi ha, d'una forma turbulenta, això sí. Ahir anava de punta a punta, i per exemple, el parc fluvial del Besòs, ahir estava impracticable, de fet, ahir no es podia entrar, estava prohibit el seu pas, i avui ha baixat, però demà és possible que torni a pujar bastant de nivell, perquè la pluja que caurà serà bastant important. Per tant, les pluges de demà ja perilloses, de les que fan mal. Així és, perquè així que caiguin 20 litres per metre quadrat, que són pocs, si cauen en una hora, és una pluja forta. Tenint en compte que el terreny no té set, sinó que la deixarà anar, aquesta aigua, a nivell de rius, de rierols, de torrents, de rieres de rius en general, com el Besòs, doncs poden pujar bastant de cabal. Tot sigui dit, el Besòs no esperem que es desbordi. Si el Besòs es desborda del calaix gran, és que han caigut al voltant de 200 litres per metre quadrat a tota la capçalera. No esperem que caiguin 200 litres. No s'espera tant. No, no esperem que caiguin. En qualsevol cas, precaució demà de cara a aquestes pluges intenses. Fent l'avís del nostre meteoròleg, ja sí, entrem en matèria amb aquests experiments que ens portes. La setmana passada ens deies que fèiem, com era, màgia científica? Màgia científica. Què fem aquesta setmana? Doncs màgia científica 2.0, o segona part en aquest cas. A veure, són coses físiques, són coses naturals, que tenen la seva explicació completament natural, no hi ha truc de màgia que valgui, i tampoc hi ha doncs, cap mena de
força extraterrestre o força del més enllà que forci, mai millor dit, a fer el que farem avui. Avui coses que van lligades a la gravetat i també al fet de que l'aire que tenim al voltant, podríem dir, doncs, és una derivació del que fèiem la setmana passada amb allò del globus, per exemple, sí. Doncs veurem que l'aire que nosaltres respirem no té la mateixa densitat en funció de la seva temperatura. Un aire que és més calent té menys densitat, el que fa és expandir-se, perquè ens entenguem. Això ho comprovarem avui amb un experiment molt senzill, com sempre són experiments que es poden fer perfectament amb la canalla. O sigui, els pares sempre... Utensilis casolans, que tothom que ens vegi segur que en té per casa i pot fer aquests mateixos experiments. De fet, el primer que us faré és una cosa molt senzilla, que el podeu fer ara, si esteu veient la tele i us esteu acabant la llauna del que sigui, una llauna de refresc, d'aigua, del que vosaltres vulgueu, no sé si hi ha aigua en llauna, però en qualsevol... No. Aigua amb gas sí que n'hi ha allà, d'alguna marca, però en qualsevol cas, alguna llauna que us estigueu prenent, doncs podeu fer la prova ben fàcilment. A veure, aquesta llauna està completament buida. O, de fet, tenia una goteta del refresc que fa una estoneta, doncs, m'he posat entre pecho i espalda, com aquí diu. Bé, si aquesta llauna està buida completament, la posaré aquí perquè es vegi millor, si la posem en situació horitzontal, té una gravetat. Això està exercint una força cap al centre de la Terra. O millor dit, el centre de la Terra, el nucli de la Terra, està exercint una força que és aquesta gravetat. És el que a tothom ens manté dret o el que a tothom ens manté al Terra, que no estem per aquí flotant amb ingravidesa, que es diu. Bé, aquesta llauna també té la seva gravetat. Si jo la deixo caure, com va dir Newton en el seu moment, doncs això acabarà caient al centre de la Terra si pogués baixar fins a baix de tot. Bé, si jo intento posar això de costat, aquesta llauna sempre em caurà. Podeu pensar, home, és que aquí té un suport. Ja, però és que aquest suport tampoc aguantarà aquesta llauna. Si està buida, no l'arribarà a aguantar mai. Mireu, i vaig molt lent, per a veure si tinc la... Si té la voluntat de fer equilibri. El que fa és posar-se dreta, però no es queda tombada i sense caure, sinó que cau. Bé, si jo agafo aquesta llauna i li deixo dins una miqueta de líquid, un terç de la llauna aproximadament, mireu el que passa. De fet, ho faré així perquè no se'ns vegi massa, ho he fet així perquè es vegi directament aquí en directe a les 12:54 del matí. Part d'aquesta aigua s'embassarà, ja us ho dic. Però poseu una miqueta d'aigua, aproximadament el que us deia, un terç, ara mateix l'aigua no es veu, però us puc dir que està per aquí aproximadament. Si voleu una miqueta més, mig got. Els que ho estigueu fent a casa ara, podeu aprofitar la mateixa cervesa que teniu que no vulgueu ja, o la cola o el refresc que vulgueu. Bé, si jo agafo aquesta aigua, ara el que faré és assecar-ho una miqueta. Si jo aquesta aigua, aquesta llauna, la poso de costat ara, tiraré l'aigua perquè es vegi millor. En teoria, si l'experiment no surt malament, ara sí que es queda torta, però no cau. I no cau i no es posa a la posició de posar-se dreta. Això per què passa? Doncs perquè l'aigua, quan una llauna està plena o està buida, doncs tota la seva gravetat va directament cap a baix. O sigui, té una forma de cilindre, aquesta llauna. I aquesta forma, aquesta força, s'exerceix cap avall, volia dir. Cap al centre de la Terra, cap a aquesta gravetat que ens imposa la mateixa superfície terrestre o la mateixa massa terrestre. En canvi, ara, aquí l'aigua heu de tenir present que primer no està plena del tot, per tant, si estigués plena del tot, cauria directament, sinó que hi ha una part d'aigua i una part d'aire. Aquesta part d'aigua no està posada així, sinó que està posada de cantó. O sigui, ara mateix aquí l'aigua cau així, podríem dir, que aquí és més alta que no pas aquí. Bé, compensa la força que exerceix la gravetat, està compensant la força que està fent l'aigua cap a l'altre cantó, perquè ens entenguem. Què vol dir això? Que el seu centre de gravetat ha passat a ser vertical o a baix de tot directament, o sigui, com si fos aquí sota, ha passat a estar més inclinat i, per tant, el que fa és equilibrar forces. Si equilibra forces, es fa aquest experiment casolà, senzill, però vistós, que sembla de màgia, que en aquest cas, doncs, també podeu estar pensant, és que hi ha el suport de la llauna que està aguantant la llauna. Doncs mira, aquest també té suport i si jo la poso de costat, aquesta llauna cau. En canvi, aquesta, tenint aquesta mínima quantitat d'aigua, el seu centre de gravetat, el seu punt de gravetat, canvia. I el que fa canviar és que deixa en equilibri la llauna. Que curiós, eh? És curiós, és curiós. De fet, a veure, tu pots provar si vols. Vés a explicar l'altre que aniré provant això. Si ho fas ràpid, potser no et sortirà del tot bé, has d'anar amb una mica de calma i la deixes anar sense problemes. Mira, aquí se't quedarà
se t'aguantarà i fins i tot pot donar voltes. Mireu, vull dir, aquí no hi ha ni trampa ni cartró. Jo no li he passat el meu truc, ella ho està fent igual que ho feia jo. I aquesta és una cosa també senzilla. Agafeu una llauna que estigui buida i la trenqueu per dalt. O sigui, li obriu tota la boca, podríem dir, com hem fet aquí. Aquí demostrarem que l'aire té diferents densitats. Si nosaltres en un got, en un plat, posem una miqueta d'aigua, com és aquest cas, si s'arriba a apreciar, hi ha una miqueta d'aigua, hi ha res. Ni un ditet, hi ha res. Ni un dit d'aigua, hi ha. Si nosaltres posem la llauna al revés en aquesta aigua, el que provoquem ara mateix és que l'aire de dins de la llauna ha quedat atrapat. I l'aire de fora és un altre aire, podríem dir. Aquesta aigua que hi ha, el que fa és fer de tancament, de frontera a l'aire que hi ha dins. Per tant, si nosaltres l'aire de dins o el refredem o l'escalfem, aquesta llauna tindrà ganes de fer una cosa. Aquesta llauna no, l'aire de dins tindrà ganes de sortir. I com ho fa? Doncs d'una forma molt senzilla. Agafem un encenedor d'aquests de cuina. Petarà això o alguna cosa? No, no arriba a petar. Aquí el que passa, no sé si arribarà a cremar el paper, potser sí. L'únic que hem de fer és escalfar aquesta llauna durant una estona. I... Ai, es bellugar. I mireu el que fa la llauna. És ben senzill aquest experiment. Jo no l'estic tocant, eh? Si l'estigués tocant, faria així. Llavors hi ha trampa. El que fem és escalfar-lo des de fora. I per què fa això? Per què fa saltets? Mireu aquí les bombolletes a baix de tot. Per què fa saltets? Perquè ara mateix l'aire de dins s'ha expandit, s'ha fet, podríem dir, s'ha obert. I a l'hora d'obrir-se, està fent com un globus, té ganes de sortir. I l'únic lloc per on pot sortir és per la part de baix, que està en contacte amb l'aigua. Però clar, com l'aigua li està acabant de tapar, doncs no acaba de sortir. El que fa és com si haguéssim de tant en tant, entre cometes, fa petits rots, que són aquests petits saltets de la llauna, que si nosaltres escalféssim i tanquéssim de baix, el que acabaria fent és saltar cap amunt. És, per exemple, que li passa una olla express quan tu no l'has tancat bé. O millor dit, quan l'has tancat del tot, que no l'has deixat que surti aquell vapor. Doncs agafa tanta pressió i tanta temperatura que el que fa és rebentar. Lògicament, una olla express, que no us passi, que rebenti. Però aquí, aquesta llauna, encara doncs, podem veure aquesta curiositat dels saltets. Escolta, doncs ho podem fer a casa perquè no deixen de ser coses curioses, molt senzilles de fer, amb coses que tots segur que tenim a l'abast, i d'aquesta manera juguem una mica amb la ciència, no? Sí, els nens que juguin amb aquesta, si voleu, de sí, posar-la de costat. Si els nens juguen, que estiguin al costat dels pares o d'algun adult, perquè facin servir l'encenedor, eh? Molt bé. Això, fet aquesta recomanació, Lluís Mi, gràcies. D'aquí una setmana, més experiments. Més experiments i més coses curioses i mundanes. Molt bé, moltíssimes gràcies. Fem ara una pausa per la publicitat, però tornem de seguida, 3 minutets amb més coses. Fins ara.